Què passa, gent del món? Benvinguts al món de Juan i Patri! Què passa, gent del món? Com ja sabeu, Lo Nostre és patrocinador d'este canal. Una marca que se ven en esta frase. Lo nostre, el llegat d'un regne, l'amor per la terreta, la nostra cultura, llengua i tradicions. Che, l'amor per lo nostre, per a què explicar més? Per això avui vos duem una recopilació de tots els productes que podeu trobar en la seva web. I només gràcies a este canal teniu un descompte exclusiu en tots els seus productes. Per seguidors nostres, en el còdic Gent del Món. Com gastar-lo? Primer, tria la teua camiseta, indica la talla i clica en afegir al carrer. 2. Introduïs el còdic Gent del Món i seguís els passos. No vos ho podeu perdre. Per exemple, la camiseta Rolling Senyera. Camiseta original al més pur estil rocker. En la frase Regne de València, al voltant de la llengua dels Rolling Stones en la senyera. Totes les camisetes són unisex, o sigui que són tant per a home com per a dona. 100% cotó i dissenyades en València. I les teniu des de la talla S hasta la talla 3XL. Camisetes Lo Nostre, Heather i Navy. En el logotip de Lo Nostre és la nostra identitat i també la teua. Camiseta València, la camiseta més urbana que pots dur. En la paraula València en color blau. Ah, i totes les camisetes duen la Real Senyera dins, en una frase inspiradora: fes tot allò que te faça feliç. I esta marca blava asseguran que és un producte original de Lo Nostre. Camiseta Batman. El protector del regne actua en la sombra. En la paraula València. I en la frase el protector del regne. Ideal per a xiquets. Camiseta Meet Me in València. Quin millor lloc per a conèixer-nos que en València? D'un estil estiuenc, la frase coneix-me en València, en anglès, sobre un fondo de palmeres, ideal per a turistes i estrangers. Totes les camisetes són molt resistents, fetes en una serigrafia a tot color, molt duraderes i de bona qualitat. I ara venen les nostres preferides. Camiseta i sudaera Cheperudeta. Visca la Mare de Déu! Només aptes per a enamorats. En la paraula Cheperudeta i la frase Visca la Mare de Déu dels Desemparats en fondo blau. Sigues o no cristià, és el major símbol de la valencianitat. La suadera la pots trobar en blau o en gris. I no podia faltar camiseta La Conquista, l'única bandera coronada d'Espanya, la senyera. D'estil urbà la frase Regne de València, l'any 1238, l'any en què Jaume I conquistà el regne, i també du la corona del regne. Les demanes i en 72 hores estan en ta casa, i per compres superiors a 59 euros te les envien completament gratis. també les podeu trobar en el punt de venda físic, que és la seu del grup d'acció valencianista, el GAP. En la pàgina web de Lo Nostre també trobaràs altres artículs també molt especials i uns fondos de pantalla molt xulos per a mòbil, PC o tablet. El moviment és imparable. Comença a compartir Lo Nostre i fes que altres se senten part del moviment. Regala un trosset del regne i fes que el seu llegat siga infinit. Esperem que vos hagi agradat molt el vídeo, Que li doneu like, que el compartiu en tot el món que vos subscrigueu al canal i activeu la campanya de notificacions per a estar atents a altres promocions i productes de Lo Nostre. Seguiu-nos en totes les nostres redes socials. Recorda, còdic Gent del Món per a descomptes en la teua compra. Però sobretot, No te baixes del món!